Esquerra Republicana de Catalunya cedeix part del seu espai electoral a altres opcions. Albertito, a ver si espabilamos. Que España va bien. ¿Y Barcelona? A ti no tanto. No puede ser que ese polaco, ese portabello, te pase la mano por la cara. ¡Coño, Alberto! Saca tu orgullo, guerrero español. Español. Ánimo, cadete, que te quiero ver dando órdenes desde la plaza de San Jaime. Y a ver si acabas con todos esos insurrectos que tenéis en Barcelona. Que yo no sé qué decirle a mi amigo George. Alberto, aprende de mí. O de Fraga, que manda huevos tanta manifestación y tanta libertad de expresión. Hombre, no es ese Trías. Voy a saludarle, que Ana me ha pedido que lo invite a cenar. Barcelona va bé, però podria anar molt millor si rebés un tracte just per part del govern central. Barcelona necessita un aeroport intercontinental. Barcelona necessita que el seu port estigui connectat amb ample europeu, o que el tren de Rodalies s'integri en el metro i en el ferrocarril. Barcelona necessita un tren d'alta velocitat connectat amb xarxa amb les principals ciutats europees. Necessitem un tracte just, un tracte de capital, que és el que som. Necessitem una Barcelona més forta. Nosaltres som com vosaltres. Sou la nostra gent. I ja tenim les persones preparades per governar. Ara toca. Ara és l'hora d'Esquerra Republicana de Catalunya. Feu-nos confiança.